Avui dijous, 29 de setembre de 2022, celebrem el Dia Marítim Mundial. Enguany, el lema és les noves tecnologies per un transport marítim més ecològic i sostenible. Amb les paraules del secretari general de la IMO, el Kitak Lim, entre els reptes ambientals i oceànics més urgents del món es troben el canvi climàtic, les deixalles marines i la preservació de la biodiversitat. El lema del World Maritime Day s'ha escollit per destacar les iniciatives destinades a abordar-los. Des de la Biblioteca de la Facultat de Nàutica de Barcelona conversarem amb dos professors i un estudiant de la facultat per saber què n'opinen i com veuen el futur dels oceans des d'un punt de vista marítim, nàutic i també d'una futur professional del sector. Tenim amb nosaltres el professor del Departament de Ciència i Enginyeria Nàutica de la facultat, que també va ser degà fa uns anys, Santiago Ordaz, expert en contaminació marina, salvament marítim, seguretat i protecció marítima i transport marítim, i que imparteix assignatures directament relacionades amb el tema que ens ocupa des del punt de vista del transport marítim, de la marina mercant, dels grans vaixells, dels ports, entre d'altres. Benvingut i gràcies per estar aquí. Molt bé, bon dia. Un plaer participar en aquesta iniciativa de la biblioteca. Doncs, si et sembla, per començar, a veure, com veus tu el camí de cara a la reducció d'emissions marcada en l'Acord de París pel 2050? Bé, jo crec que és veritat que necessitem que hi hagi uns acords internacionals sobre aquesta qüestió perquè afecten a tot el planeta les emissions d'efecte hivernacle i dona igual on es produeixin perquè al final ens afecta a tots. I si no tenim un marc global, doncs serà molt difícil de posar mesures que siguin efectives. Des del punt de vista del que és el transport marítim, jo crec que hi ha un abans i un després d'aquests acords de París, perquè l'acord previ, que era el protocol de Kyoto, no incorporava el transport marítim en els seus acords. En canvi, als acords de París, doncs, la IMO va participar molt activament i es va comprometre a ser part de les solucions. Malauradament, crec que una de les coses que falten en aquest acord és que hi hagi més participació de països que no s'han posicionat clarament en aquest sentit, com ara la Xina i potser els Estats Units amb l'administració anterior, l'administració de Trump. Però bueno, crec que hem d'anar fent aquest camí plegats a nivell global. No serà fàcil perquè els acords crec que són ambiciosos i estem, com es veu ara en aquests moments, que tenim conflictes que posen en dubte el provisionament de determinats combustibles, l'economia, i per tant són factors que poden entorpir aquest camí dels acords de París. Però crec que és important, com deia abans, que sigui un acord el més global possible per arribar a bon port. Molt bé, això és en quant al futur. I en aquests darrers anys, en quant a progrés tecnològic, a canvi, quin creus que ha significat potser un avenç més important en tot aquest camí cap a un transport marítim més ecològic? Bé, jo diria que més que parlar d'una solució o de diverses solucions tecnològiques, crec que el que s'ha de destacar són els esforços que està fent l'Organització Marítima Internacional per adaptar la seva normativa per complir amb els objectius de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle del transport marítim. Aquí també és veritat que s'ha de dir que depèn de com tractem les dades, podem exposar la contaminació que genera el transport marítim, amb un aspecte poder més positiu o també un aspecte menys positiu. Si parlem en termes relatius, jo crec que el transport marítim el podríem considerar com un dels transports més sostenibles per unitat d'emissions a l'atmosfera, per unitat de càrrega transportada
no és el mateix transportar 20.000 contenidors en un vaixell que 20.000 contenidors en 20.000 camions. Tot i així, en els darrers anys, l'Organització Marítima Internacional, tots els esforços que ha fet han estat encaminats a reduir el consum de combustible per part de la flota. Mesures d'estalvi i eficiència energètica que al final han tingut un impacte en les tecnologies que s'estan fent servir darrerament en els vaixells. Tecnologies que estan encaminades a la reducció del consum de combustible i, per tant, reducció de les emissions de CO2, d'òxids de nitrogen, d'òxids de sofre. Si parlem concretament d'algun d'aquests contaminants, per exemple, en el tema dels òxids de sofre, hem vist com la normativa ha anat reduint en els darrers anys el contingut màxim de sofre que poden tenir els combustibles marins, i això ha fet que les companyies navilieres hagin d'adoptar noves tecnologies per complir amb la normativa. L'ús d'escràvers per netejar els gasos d'escapament i que no hi hagi òxids de sofre en les seves emissions, el canvi de combustibles per combustibles com ara el gas natural, que no conté sofre i, per tant, ja no hem de fer aquesta neteja a posteriori, sinó que fem abans de cremar el combustible. Amb el tema de les emissions de NOx, d'òxids de nitrogen, doncs l'ús de en anglès es diuen SCR o reductores catalíticos, que també eliminen les emissions, no totes, però un gran percentatge d'òxids de nitrogen. I després, a nivell de CO2, doncs, sobretot mesures encaminades a reduir el consum de combustible, limitant la potència dels motors, intentant estalviar el màxim possible el combustible a bord del vaixell, fent actuacions que després redunden en altres activitats industrials. Vull dir, es parla moltes vegades del tema de la cogeneració, d'aconseguir obtenir diferents fonts d'energia a partir d'un combustible, i això en els vaixells es porta fent des de molt de temps. Perquè al final els armadors tenen molt clar que el principal cost operatiu de la seva flota és el combustible. Per tant, estan molt interessats en reduir el consum. I això, evidentment, acaba, com deia abans, redundant en la reducció d'emissions. Una mica ja ho has anat responent, cap on ha d'encaminar-se aquesta investigació i aquest desenvolupament aquests propers anys. Creus que s'haurien de destinar encara més esforços dels que s'estan destinant? Aviam, jo crec que una de les coses que més s'haurien d'impulsar és la investigació, la recerca en nous combustibles per l'ús a bord dels vaixells. Ara mateix hi ha alguns projectes que han començat a nivell teòric i és possible que ho veiem després ja amb algun prototip de vaixells que cremaran amoníac o que cremaran combustibles com l'etanol, el metanol, que ja no generaran emissions de CO2 quan s'estiguin cremant a bord del vaixell. Però és veritat que aquí hem de parlar també de com arribem a produir aquests combustibles. I per produir aquests combustibles necessitem molta energia. I si aquesta energia la fem o la utilitzem a partir de combustibles fòssils, doncs tampoc estarem avançant molt. Per tant, jo crec que el camí és investigar en l'ús de nous combustibles produïts a partir d'energies renovables. Jo crec que aquesta seria la solució a llarg termini pel transport marítim. D'acord. Per treballar el tema de la transició energètica, i aquí introduïm un dels agents importants, els ports. Hi ha algun port que està fent més esforços per treballar tot aquest tema de la transició energètica, algun en concret, o tots estan molt posats en aquest tema? Home, jo crec que si parlem a nivell internacional, jo diria que els ports que ja fa temps que porten treballant en millorar la seva eficiència són els ports del nord d'Europa. Hamburg, ports dels països nòrdics,
que ja van implementar fa anys el tema del coal-ironing o que els vaixells es connectin a la xarxa elèctrica del port. Hi ha ports com ara el de Rotterdam, que a partir d'energia renovable generada en aerogeneradors marins ja està subministrant un percentatge que diria que està sobre el 30-40% de les necessitats dels vaixells que estan en el seu port. O sigui, jo destacaria els ports del nord d'Europa i aquí Rotterdam crec que està fent molta feina. I ara estem veient també iniciatives a ports de l'estat espanyol, com ara Barcelona, que està treballant en tot el tema aquest de l'electrificació dels molls. Però aquí el que dèiem abans també de la producció de nous combustibles. No aconseguirem res si el vaixell arriba a port i es connecta a la xarxa elèctrica del port si l'electricitat no s'està produint a partir de fonts d'energia renovable o no contaminants. I aquí introdueixo un element per la polèmica, i és que potser no hauríem de descartar tan ràpidament el tema de l'energia nuclear perquè això ens pot resoldre problemes com ara el subministrament de combustibles fòssils. L'exemple el tenim ara mateix amb tot el tema aquest del gas, amb la guerra de Rússia i Ucraïna. I bé, jo crec que sí, és veritat, tenim exemples de ports aquí a l'estat que estan treballant, però anem una mica per darrere de ports del nord d'Europa. I s'hauria de treballar també, evidentment, en els principals ports que concentren el tràfic marítim, que són els ports de la Xina, que copen el top 10 de mercaderies i de moviments portuaris. Ho deia al començament, això és un problema global, no servirà de res que nosaltres reduïm les emissions en un lloc concret del planeta si en un altre lloc estan augmentant. Exacte, suposo que hi ha països que tenen més dificultat que altres per fer aquesta transició cap a una energia més verda i ecològica. Quins et sembla que podrien ser aquests països, encara que una mica tots en ment ja tenim alguns que podríem identificar, i no sé també si són els mateixos que concentren tot el que és el desballestament de vaixells. Home, el desballestament de vaixells és veritat que es concentra en unes zones molt concretes a dia d'avui. D'aquestes zones tenim Índia, Bangladesh, que jo crec que des del punt de vista del tràfic marítim no són tan rellevants com l'exemple que posava abans de la Xina. Jo crec que Xina sí que seria un país, jo diria no per dificultat, sinó per una qüestió de la dependència energètica que tenim molts països que no tenim accés o no són productors de determinats fonts d'energia, combustibles fòssils a dia d'avui, i veiem que ells potser no estan treballant amb la mateixa intensitat en aquests aspectes que els països de la Unió Europea. No sé si és perquè, jo crec que són per raons, evidentment, socioeconòmiques, pel tema de la dependència energètica, i serà complicat, sobretot si continuem depenent d'això de combustibles fòssils. I ja que estem a la Facultat de Nàutica, ja com a docent, perceps un interès en els estudiants en els debats a classe, en la tria de temes pels seus treballs? Perceps aquest interès per abordar tota aquesta problemàtica? Veus una conscienciació més gran per aquests nois i noies amb tot el que és la protecció del medi i la cura dels oceans? Sí, jo crec que sí. O sigui, no tinc dubte que les noves generacions ja des de ben petits han estat educats, informats, tenen accés a moltíssima informació que fa que quan arriben ja aquí a la facultat ja totes aquestes qüestions ambientals, de desenvolupament sostenible, les tinguin molt incorporades. I també diria que en els darrers anys veig que hi ha més estudiants que volen fer el seu treball final de grau
sobre qüestions relacionades amb reducció de les emissions, millora de l'eficiència energètica. Jo faig assignatures que tenen a veure amb aquestes qüestions i últimament estic dirigint més treballs que no fa uns anys enrere sobre aquestes qüestions. Per tant, jo diria que sí que tenen més interès i estan més incentivats a treballar, a parlar, debatre, a aportar solucions en aquestes qüestions. Tot això és molt positiu, definitivament, i molt bones notícies, i suposem que també ha incidit una mica en el contingut de les teves assignatures, en com has hagut de modificar potser alguns apartats, algunes discussions que tens a classe. No sé, com ha anat això? Sí, jo crec que una de les coses que més he hagut de treballar en els darrers anys dels continguts de l'assignatura és adaptar tot el que era el temari a les noves normatives de l'Organització Marítima Internacional, que en els darrers anys han estat molt canviants i, per exemple, ara mateix, aquest any, ja estic, o quan arribi el moment de l'assignatura, estaré parlant de les normatives que han d'entrar en vigor el 2023-2024 sobre eficiència dels vaixells. Sí. Els primers anys a la facultat el temari era com molt estàtic, per dir-ho d'alguna manera, en aquest sentit, i en els darrers anys hi ha canvis d'un any per l'altre i has d'anar modificant el temari. Vull dir, quan jo vaig començar, ningú es plantejava que en els vaixells es pogués cremar un combustible que no fos el fuel oil pesat, i a dia d'avui veiem vaixells que estan cremant gas natural, vaixells que acabaran cremant amoníac, vaixells que estan instal·lant rotors Flender per aprofitar l'energia del vent en la propulsió. I tot això són canvis que has d'anar introduint, perquè al final estarem posant al mercat uns professionals que han de treballar aquestes qüestions i no els podem explicar les tecnologies del passat, els hem d'explicar les presents i també les futures. Doncs molt bé, si et sembla ho deixem aquí. Moltes gràcies, Santi, pel teu temps i per compartir la teva expertesa amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.